Bé, bon dia a totes. Una vegada més, gràcies per estar aquí, per continuar el que és la jornada Dones al capdavant facilitant que les coses passin. Com heu vist, a la primera taula hem tingut una taula política i la taula política necessita també d'una taula tècnica, perquè tot allò que diem, aquell discurs, el que ens agradaria que passés, d'alguna manera algunes persones també ens encarreguem de que passin i executar aquestes polítiques. Com ja sabeu, des de la Diputació de Barcelona fa molts anys ja que donem suport als municipis i una de les característiques i un dels punts que tenim que ens sentim molt orgulloses és del suport que hem donat amb l'elaboració dels plans d'igualtat. Que per cert, i com deia també a la primera taula, ja estem avaluant molts plans d'igualtat precisament per fer aquesta avaluació de la política pública d'allò que hem fet bé i allò que no hem acabat de fer bé, o el com, on està la clau del que no hem acabat de fer bé, si és el com, el qui, amb qui. I la idea d'avui és poder fer aquest debat. Ens estem plantejant un debat amb unes experiències en què vosaltres sou les protagonistes, perquè al final, al fi i al cap, sou les persones que també des del territori ens esteu donant feina a aquesta ens supramunicipal que és la Diputació. I la idea és que avui amb la vostra veu parleu de la pròpia experiència i una mica també totes les persones que avui esteu aquí, que també formeu part i que veniu del món local, també tinguem l'oportunitat després de fer un debat com el primer, que hi hagi moltes ganes de parlar, d'opinar i de debatre. A la dreta tenim a Sònia Guerra, que és directora de l'àrea d'Igualtat de Drets Socials de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Ella és llicenciada en Història per la UB, màster en Estudis de Dones, màster en Polítiques Socials i Comunitàries per la UAB, postgrau en Funció Gerencial en Serveis Socials per ESADE, màster en Direcció Pública per ESADE, i l'any 2005 va iniciar la seva carrera al sector públic i actualment coordina l'àrea d'Igualtat i Drets Socials. Això és un exemple que llavors diguin que no troben dones preparades, no? L'Eugènia Marín Mínguez és agent d'Igualtat de l'Ajuntament de Granollers, una altra dona molt preparada, llicenciada en Història i Geografia per la Universitat de Barcelona, màster en Estudis de Dona, Gènere i Ciutadania i postgrau en Violència Familiar per la Universitat Ramon Llull, entre les formacions, i des de l'any 2007 és agent d'Igualtat a l'Ajuntament de Granollers, on realitza, entre altres tasques, és la responsable de la implementació del Pla d'Igualtat i de les diferents formacions que s'estan desenvolupant. A la meva esquerra tenim a la Carme Lázaro, que és tècnica de la Regidoria de Drets Civils i Ciutadania de l'Ajuntament de Sabadell. També és sociòloga per la Universitat Autònoma de Barcelona, postgraduada a la Universitat Pompeu Fabra en Gestió de Diversitat Cultural. Des de l'any 2006 treballa a l'Ajuntament de Sabadell com a tècnica d'immigració, desenvolupant a l'actual Regidoria de Drets Civils i Ciutadania projectes de diversitat, interculturalitat i gestionant l'Observatori de Drets Civils i Ciutadania. Ho dic perquè també algunes de les preguntes i dels temes que s'han tractat a l'anterior taula parlàvem de la diversitat, o sigui que aquí també podrem continuar parlant-ho. I actualment és de les persones que està coordinant el Pla Transversal de Drets Civils i Ciutadania. A la part final tenim a la Vanessa Gaiber, agent d'Igualtat de l'Ajuntament de Terrassa, antropòloga social especialitzada en gènere i comunicació, i des de l'any 2009 exerceix com a tècnica de la Regidoria de Polítiques d'Igualtat de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, on dissenya i implementa aquestes polítiques transversals i coordina campanyes de prevenció de les violències contra les dones i programes adreçats a col·lectius de dones en situació d'especial vulnerabilitat social. Bé, fetes aquestes presentacions, una mica copiant a la nostra mestra de la primera taula, que jo no soc professional en el periodisme, però jo crec que ens en sortirem, però m'ha agradat molt aquestes dues fases que ha fet i a més que és important que després pugueu parlar perquè tenim, crec, moltes ganes de parlar i teniu moltes coses a dir, que una mica la primera part, una mica que cadascuna seria interessant que expliqués un element que hem vist que és bastant clau des del treball territorial que fem aquí a la Diputació, és com comença, no? Com comencem aquesta transversalitat? Què és el que fa que comenci a qüestionar-nos o dir-nos que a part del model d'acció positiva és necessari aquest pas a transformar en cadascuna de les regidories i en cadascun dels departaments que tenim en la pròpia organització on treballem, incorporin aquesta perspectiva de gènere. I perquè segurament hi haurà un debat sobre com comencem afecta bastant en la seva evolució, o persones que ara o ajuntaments que estan començant també poden veure pistes i els que ja porten més temps també poden compartir en aquest sentit
o una mica també què ens espera. És molt important que les generacions anteriors o les persones que han fet coses abans comparteixin també el bo i el que ha costat més, perquè així també aprenem. I també que expliquin una mica què és allò específic, com han aconseguit implementar al final, quan nosaltres hem tancat aquell pla, tot aquell treball que nosaltres fem també tan acurat, que posem tota la part de formació, tota la part també de treball polític que fem en les comissions de govern, tot el treball que llavors fem amb les pròpies entitats de dones i ciutadania en general cada vegada més a implicar-los en l'elaboració d'aquest pla. Quan ja el tenim cuinat i el tenim allà dintre, no volem que es quedi el calaix i llavors allà és on hem de fer el pas de dir com allò ara ho posem en pràctica. Ens agradaria molt saber com ho heu fet i quins són els fruits d'això. Si comences, Sònia. Primer de tot, donar les gràcies a la Mireia i a tot l'equip de la Diputació per haver convidat a Sant Boi a formar part d'aquesta taula. Quan les companyes d'Igualtat em deien hauries de parlar una mica dels orígens, com comenceu vosaltres a treballar la transversalitat. Doncs a l'Ajuntament de Sant Boi vam començar a treballar la transversalitat l'any 1999, fa ja uns quants anys. I la vam començar a treballar en un primer moment de manera global tot el que era l'àrea d'atenció a les persones. O sigui, en cap moment l'encàrrec va ser començar a treballar el gender mainstreaming. Havien passat 4 anys de Vigin va ser el 95, quan les feministes comencen a dir que hem de començar a transversalitzar el gènere per aconseguir un canvi real a la societat i que hi hagi realment una igualtat de gènere, que amb les accions positives únicament no ens en sortiríem. I l'any 99, a l'Ajuntament de Sant Boi, l'actual alcaldessa era la cap de programes transversals i se li encarrega desenvolupar els programes transversals de l'àrea d'atenció a les persones. Des de llavors fins ara s'han passat molts anys. La veritat és que no ha estat fàcil perquè els programes municipals transversals són única i exclusivament, com els plans d'igualtat, instruments de planificació i avaluació de les polítiques públiques. Amb l'instrument no fem res. L'instrument ens ha de servir per aconseguir alguna cosa, però és el què. Qui ho fa és important també, i per això jo sempre dic que la transversalitat sense un lideratge fort no funciona. Podem fer plans i plans i plans d'igualtat, de diversitat funcional, de nova ciutadania, de gent gran, d'infància i adolescència, de joventut, però si no tenim un lideratge fort al darrere, mai aconseguirem els objectius del pla. Tindrem un pla, com deia la Mireia, el tindrem en un calaix, als 4 anys farem una avaluació, direm, buf, el 10% només hem aconseguit d'assoliment d'objectius i farem un altre pla que probablement tindrà el mateix recorregut. Per això us dic que darrere de qualsevol pla, darrere de qualsevol política de transversalitat ha d'haver una cosa que per mi és essencial. Una de les errades que va cometre l'Ajuntament de Sant Boi des del meu punt de vista en perspectiva és més fàcil avaluar la política pública, però vista en perspectiva una de les errades és pensar que qualsevol col·lectiu, ja no estic parlant de les dones, qualsevol col·lectiu podia ser transversalitzat. És veritat que qualsevol política pública es pot fer de manera transversal, però també és veritat que perquè sigui un èxit hem de prioritzar. I l'equip polític del moment ha de decidir si el que vol en aquell mandat posar l'èmfasi són en les polítiques d'igualtat de gènere o és en la gent gran, amb tots els meus respectes. O és en la política d'infància o en la política de nova ciutadania. Tot no es pot, perquè és molt complicat posar tota l'organització treballant única i exclusivament en una línia. Per tant, centralitat en l'agenda política de la matèria que decidim que en aquell moment, en aquell any, els 2 següents anys, aquell mandat és estratègica, en aquest cas serien les polítiques d'igualtat de gènere, centralitat en l'agenda política i un lideratge molt fort. Per això jo penso que quan aquestes dues variables no es donen, passa una mica el sentiment aquest que teníem a la taula anterior, que portem 20 anys fent polítiques d'igualtat i no ens acabem d'en sortir. I no ens acabem d'en sortir perquè probablement no li hem donat la centralitat política que es mereixen. Potser sí que li hem donat les feministes, les dones que treballem al sector públic i que som feministes, nosaltres ja intentem donar-li la centralitat, però si les polítiques d'igualtat de gènere no cauen directament de presidència, alcaldia o sigui quin sigui la màxima autoritat de l'empresa, ja sigui pública o privada, malauradament no ens en sortirem, perquè malgrat que hi hagi el valor de la igualtat que nosaltres defensem des del sector, des de la política sectorial, hi haurà subvalors culturals a l'empresa, a l'Ajuntament, a la Diputació, a l'empresa privada que està obligada a fer el pla d'igualtat per la llei d'igualtat perquè té més de 250 treballadors i treballadores, que faran que no estiguin al mateix nivell. Per tant, plan sí,
Lideratge també, centralitat en l'agenda política també. Mentre no aconseguim aquestes 3 variables, haurem de continuar treballant de manera simultània el que comentem que és l'estratègia dual, o sigui, gender mainstreaming més accions positives. I el de les accions positives, i permeteu-me ser una mica crítica perquè la veritat és que li comentava a les companyes quan preparàvem aquesta taula, jo estic com emprenyada, però emprenyada amb mi mateixa, perquè em trobo que fem molta feina i fem bona feina, però 10 anys després continuem parlant del mateix. O sigui, en la taula d'abans deien potser hem de guanyar en radicalitat, em sembla que ho comentava la moderadora, en radicalitat i amb K, però ja, o sigui, perquè clar, som superradicals, som superinnovadores, però hem d'aconseguir realment transformar el que portem anys i anys dient que volem transformar, perquè si no, malauradament, sí que ens trobarem 10 anys després en una taula com aquesta dient ara ja han passat 30 anys des que l'Ajuntament de Sant Boi va començar la transversalitat de gènere, permeteu-me el cinisme, però una miqueta, perquè si no ens posem així i fem una avaluació real i completament sincera i transparent de la feina que fem totes i tots nosaltres o que aconseguim fent a les nostres organitzacions, partint de la base que les nostres organitzacions són organitzacions completament patriarcals, o sigui, no existeixen les polítiques públiques neutres i en el moment en què estem dient que estem fent una política pública universal és que estem fent una política pública basada en un perfil d'home blanc, pare de família de 40 anys. I tota la resta no importa, i això és així, si ho volem verbalitzar, ho verbalitzem, i si no volem, i no vull atacar cap senyor, en cap cas és un tema de... però és la realitat amb la que ens trobem. Mentre això sigui així, accions positives ja, perquè si no, no ho aconseguirem, o sigui, continuarem fent una ciutat urbanísticament des del punt de vista masculí, continuarem fent polítiques d'ocupació pels aturats de llarga durada, i enteneu-me perquè jo coordino les polítiques d'ocupació de Sant Boi, però els aturats de llarga durada està molt bé fer polítiques d'ocupació pels aturats de llarga durada, però també per les aturades de llarga durada, que probablement no estan ni apuntades a l'INEM. O sigui que si no fem aquest doble esforç de, a part de lo genèric, veure com està l'impacte de gènere real a la nostra organització, a la nostra societat, no aconseguirem fer el canvi real. Només per acabar aquesta primera intervenció, en definitiva, el gender mainstreaming per se, com comentaven a la taula anterior, no aconseguirem el canvi de la societat, ni amb el gender mainstreaming ni amb les accions positives. Hem d'aconseguir que qualsevol persona que forma part de la nostra organització, de la nostra ciutat seria el què, perquè treballem amb els diferents agents de manera coordinada i en xarxa, tinguin posades les ulleres liles les 24 hores del dia. No es tracta que tinguem un agent d'igualtat, que està superbé tenir agents d'igualtat, i jo reivindico molt la figura que des de l'any 2006 va començar a impulsar la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. Jo crec que ha estat un exercici molt important. De totes formes, reivindico que la figura de l'agent d'igualtat depengui directament d'alcaldia o depengui directament de presidència, perquè ens agradi o no, al final, quan els mandats venen d'arriba, aconseguim realment impactar. Però si no aconseguim que tots els tècnics i tècniques, tots els regidors i regidores, tots els diputats i diputades tinguin com un automatisme, com el conduir pel matí, com el rentar-se les dents, l'impacte de gènere, haurem de tenir sempre un agent d'igualtat com a policia de la igualtat vigilant que això es compleixi. Això és molt cansat i no pots arribar a tota l'organització. És impossible que un agent d'igualtat pugui vetllar, en el cas de Sant Boi, perquè les 800 persones que treballen a Sant Boi tinguin incorporada la perspectiva de gènere. Llavors hem de treballar en aquesta línia perquè tots i totes en la nostra funció pública acabem sent agents d'igualtat. O sigui, com de la mateixa forma que neixem dones o homes, doncs hauríem d'acabar construint que totes les persones tinguessin aquestes ulleres liles incorporades. Molt bé. Continuem? Tela, ja ho ha dit tot la Sònia, ja ho he dit jo. Bé, en primer lloc també agrair a la Diputació de Barcelona que ens hagi convidat a aquesta taula. Encantada d'estar aquí, encantada d'estar a les meves companyes i encantada de veure aquí a tantes companyes, per cert, agents d'igualtat, que van començar en aquest període de l'any 2006-2007. Bé, en el nostre cas Granollers no té tanta força com Sant Boi, van començar una mica més tard i de fet, mira, començaré pel final. De fet, Granollers comença a implementar la transversalització de gènere, jo diria que l'any 2012 amb el segon pla d'igualtat. I m'explico, la regidoria d'igualtat va començar l'any 2000, regidoria que es deia regidoria del pla per la igualtat. En aquelles èpoques estàvem parlant encara dels plans d'igualtat. Bueno, i continuem parlant del plan d'igualtat, però els plans d'igualtat d'oportunitats dona-home. Nosaltres hem anat una mica com el context social i polític i institucional
que ha passat a nivell autonòmic i estatal. És a dir, el punt clau, el moment clau d'inflexió a l'Ajuntament de Granollers va ser l'any 2007, que és quan l'antic punt d'assessorament a dones sobre igualtat d'oportunitats, o els antics PIATs o CIATs, com moltes de vosaltres coneixeu segurament, esdevé el CIR actual, el Centre d'Informació i Recursos per a Dones, i incorpora per primera vegada aquesta figura que estava comentant la Sònia de l'agent d'igualtat. Això d'una banda. Segona, és quan comencem a parlar de l'estratègia dual en el cas de Granollers. Comencen a fer-se saltem, no només de fer sensibilització i treballar contra discriminacions de gènere que estaven molt centrades en l'àmbit de la violència masclista, sinó que comencem a parlar justament de fer polítiques d'igualtat. Però això realment es posa en evidència l'any 2012, quan s'avalua com estan funcionant aquestes accions vers la igualtat de gènere a l'Ajuntament de Granollers i cap a la ciutadania, i és el 2012, amb el segon pla, quan aconseguim per primera vegada introduir, no només amb l'aprovació del ple d'aquest segon pla, sinó l'aprovació de la Comissió d'Igualtat de Gènere, que ja sé que és com molt habitual, suposo que la majoria d'ajuntaments tenen aquestes comissions, però aquest òrgan és un òrgan que per primera vegada està aprovat pel ple. És un òrgan que de fet és el que s'ha encarregat d'aquesta implementació. I és un òrgan que, si de cas més tard ja us ho explicaré, és el que realment està desenvolupant i implementant aquesta transversalització. Per què? Perquè no es fa únicament exclusivament des del punt de vista tècnic, sinó que també es fa des del punt de vista dels CAPs i les caps de servei i els comandaments directius. És a dir, deia molt bé la Sònia, i coincideixo completament, que el que no aconseguim i continua passant és que les polítiques d'igualtat de gènere siguin i estiguin a la centralitat dels ajuntaments, a l'administració local. A més, hem tingut uns moments en els quals hem viscut anys molt macos, amb la creació del Ministeri d'Igualtat, amb l'aprovació de la llei d'igualtat, amb l'aprovació de la violència de gènere, amb l'aprovació autonòmica de la llei per l'erradicació, per al dret de les dones de l'erradicació de la violència masclista, i ara estem en 2016, però el 2015 hem aprovat la llei d'igualtat catalana, llei que, per cert, va ser superpoc coneguda, llei que es va fer una difusió ínfima. I quan dic ínfima, perquè crec que els mitjans de comunicació pràcticament no va sortir el dia següent. Dit això, anem amb el mateix context social i econòmic que tenim fora. És a dir, va haver moments molt macos que semblava que aquest era un tema interessant, hem entrat en crisi, com la crisi econòmica igual, els ajuntaments d'administracions locals van deixar perdre, molts d'ells, a moltíssimes companyes agents d'igualtat, precisament perquè la política d'igualtat de gènere no era i no continua sent a la centralitat política. I ara sembla que tenim, jo crec, seré positiva, seré crítica però seré positiva, sembla que tornem a repuntar una mica i sembla que aquesta crisi potser també ha portat una crisi de valors i segurament també és una crisi que ens porta noves oportunitats. I bé, ara estem aquí a l'Ajuntament de Granollers. Gràcies. Molt bé, gràcies, Eugènia. Carme? Sí, jo també donar les gràcies a que ens hagi convidat la Diputació per explicar l'experiència del pla transversal a Sabadell. Dir que m'acompanya la responsable de temes d'igualtat a Sabadell, és la Carmina, que està aquí davant, però que m'ha cedit el lloc per poder... Em sentiu? Ara ja estava m'ha cedit el lloc per poder parlar del pla transversal en el que he treballat durant bastant de temps i per això em van dir que interessava una mica des del punt de vista tècnic explicar com s'han desenvolupat. Sé que, i si m'equivoco em corregeixes, sé que els temes d'igualtat des de l'any 99 es treballen a Sabadell i que el tema de la transversalitat des del punt de vista de des de les polítiques d'igualtat era un dels objectius, però la transversalitat es va entomar més objectivament a partir de l'any 2007. Érem Oficina Nova Ciutadania, jo ja estava a l'Oficina Nova Ciutadania, i va haver-hi la voluntat de reflectir en aquella època que venia tanta gent estrangera i la preocupació era l'acomodació de les persones estrangeres a la ciutat i crear polítiques que responguessin a aquesta acomodació, doncs es va voler veure com els diferents serveis de l'Ajuntament aplicaven polítiques on es considerava el fet diferent de les persones estrangeres. Llavors, va començar a idear-se el Pla Transversal de Nova Ciutadania amb les 21 regidories de l'Ajuntament implicades, que va ser aprovat per ple l'any 2008, i el que es va fer és recollir tots els programes que des dels diferents departaments
tenien aquesta mirada d'incloure el fet divers de les persones estrangeres. A partir d'aquí va sortir una metodologia que per nosaltres va ser bastant innovadora i bastant interessant, i dir que també el que vam fer va ser reunir-nos per els diferents tècnics dels diferents departaments per avaluar què s'estava fent, quina resposta s'estava donant a aquesta necessitat davant d'una ciutadania diversa, davant de la construcció d'una ciutadania diversa que s'estava donant en aquell moment. I llavors, quan en l'any 2013, perdó, en l'any 2012, bàsicament 2012-2013, es va crear la Regidoria de Drets Civils i Ciutadania, es va voler treballar seguint la mateixa metodologia. Llavors, la Regidoria de Drets Civils i Ciutadania em consta que no únicament és una regidoria que ens vam inventar nosaltres, sinó que hi ha altres ajuntaments que també ho van implementar, no sé si Mataró, Terrassa. Va ser fruit d'un moment determinat de crisi, en el que es qüestionaven molts dels drets, o es podien qüestionar, i de fet es qüestionaven molts dels drets que s'havien assolit a nivell social, a nivell de... s'havien arribat a... hi havia la por que totes les fites a les que s'havia arribat per defendre les diferents diversitats i diversitats de ciutadans podien estar en perill. Llavors es va crear la regidoria ajuntant totes les polítiques d'igualtat, de joventut, de nova ciutadania, LGTB i creences i conviccions. I des d'aquí el que es va fer va ser crear un pla director que pogués tenir uns objectius per tal de garantir aquests drets, de seguir treballant per la diversitat, i a la vegada es va pensar en aquest pla transversal de dir, a la vegada que nosaltres tenim aquests objectius de continuar preservant aquests drets i treballant per aquesta diversitat, anem a veure com realment ho estem fent. Anem a veure totes les polítiques que s'implementen des dels diferents serveis de l'Ajuntament, com estan atenent aquesta diversitat. O sigui, no parlem per parlar, anem a veure, anem a fer un panell, que és el que havíem fet amb Nova Ciutadania. Anem a fer un panell que reflexi realment què s'està fent. Llavors, d'aquí va venir que novament les 21 regidories tornaven a abocar tots els programes, però ja no únicament amb la mirada de Nova Ciutadania, sinó amb la mirada de dona, o sigui, de polítiques d'igualtat home-dona, de Nova Ciutadania, del que hem dit abans, de joventut i tal. D'aquesta manera, clar, hi ha una diferència, el que hem vist és que, és veritat, tenim un gran panell, però hi ha una diferència entre dir anem a fer un pla d'actuació d'això i anem a intentar conscienciar a cada servei que treballi per això. Hi ha el canvi de dir no, anem a veure què estem fent, anem a veure què estem implementant, anem a veure on estem reforçant coses i on no estem reforçant. Anem a analitzar, anem a visualitzar i a partir d'aquí actuem. I llavors aquest anàlisi ha sigut una fita una mica complexa perquè, clar, són 5 plans en un, no? I clar, al principi els serveis ens deien però a veure, jo el programa l'haig d'analitzar des d'on? Doncs has d'analitzar-lo des de totes les mirades, no? Des d'aquest programa com estàs incloent el tema jovent, com estàs incloent el tema dona, com estàs incloent el tema tal, no? Va costar una mica, però ens vam en sortir i és veritat que també ha sigut interessant quan ens hem reunit tots per analitzar en cada lectura, cada temàtica, igualtat, per veure realment on estaven les febleses, els punts forts i les febleses. I ho estàvem fent conjuntament totes les regidories. I des d'aquí, des d'aquest anàlisi, hem pogut veure una mica on, jo crec, penso que ha sigut així, que hem pogut veure quin pot ser el pla d'actuació de cara endavant per part de cadascuna. O sigui, si de cas després ja parlaré més concretament de com ho hem fet. Bé, gràcies. Bueno, doncs jo, igual que les companyes...
Perdó. Doncs igual que les companyes, també agrair a la Diputació i a l'equip de la Diputació que ens hagin convidat com a servei de polítiques de gènere i també agrair que s'hagi posat sobre la taula la qüestió de la transversalitat que sembla que en els darrers anys ha quedat una miqueta en el calaix. I crec que és una qüestió realment molt important. I jo com a servei de polítiques de gènere explicaré quina ha estat la nostra experiència. L'any 2006 l'Ajuntament de Terrassa va començar un petit projecte pilot amb diferents regidories per veure quin era el nivell d'implementació o sigui, com incorporaven la perspectiva de gènere o si sabien el que era incorporar la perspectiva de gènere en aquest cas, i aleshores l'any 2007 es va iniciar un procés de transversalització gràcies al lideratge polític de la persona que hi havia en aquell moment a la regidoria de polítiques de gènere. A partir d'aquí es va fer un anàlisi del pla de mandat 2007-2011 per tal de veure si estava incorporada la perspectiva de gènere tant en els objectius com pel que feia al llenguatge no sexista. Vam veure que realment no estava incorporada i que calia incorporar-la en molts punts, aleshores es va crear un document molt macro. Què ens va passar també en aquell moment? Que ens vam donar compte que moltes vegades la teoria del gènere també és sumament complexa i aleshores ens quedem en documents escrits molt grans que costa que arribin a alguna cosa. I a partir d'aquí vam voler estructurar el pla amb dues fases més per tal de poder-ho portar més a la pràctica. La segona fase va ser la de crear eines per facilitar aquesta incorporació de la perspectiva de gènere i vam començar a donar formació tant al personal tècnic com a caps de gerència, coordinadors d'àrea, directors, directores, etc. La primera part va ser força important perquè es va posar aquest tema sobre debat, es va comptar també amb ajuda externa, en aquell moment també és veritat que hi havia més recursos a nivell municipal i també és cert que era un bon moment per a les polítiques d'igualtat, també gràcies a la Diputació, l'Ajuntament de Terrassa comptava amb un agent d'igualtat, hi havia més recursos humans i també hi havia més recursos econòmics per poder portar tot aquest tipus de coses a terme. Es va crear també, gràcies al suport del grup Antígona de la Universitat Autònoma de Barcelona i també a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, es va crear una guia del procés de transversalització de l'experiència de Terrassa per tal que totes les àrees poguessin tenir aquella informació que crec que està penjada en el que us han facilitat des de la Diputació, per tal que tothom pogués tenir unes guies, unes pautes per poder implementar la perspectiva de gènere en les seves àrees i serveis. En el cas del pla de formació en gènere, es va voler també donar un plus i es va aconseguir que la Universitat Autònoma de Barcelona atorgués 1,5 crèdits amb aquest pla de formació, que això també, vulguis que no, també cridava més l'atenció a les persones que podien fer-la. I després també vam crear un curs, que aquest està molt dirigit també a personal de coordinació, que era per l'elaboració d'informes d'impacte de gènere i de pressupostos municipals, que jo crec que aquest és un dels punts que més ara ens tocarà treballar com a mínim a Terrassa i suposo que en molts altres llocs també perquè és el que menys s'ha treballat. Després també, una de les coses que jo explicaré més en detall, però que la introdueixo ara, és la prova pilot del procés de transversalització en el Pla de Barris de la Maurina. Vam agafar un barri concret que en aquell moment s'estava creant, ja coneixeu el que són els plans de barris, i vam començar a incorporar-ho des del principi, ja explicaré com, però va donar realment bastants bons resultats. I després l'última part va ser l'elaboració d'un mecanisme estable que pogués garantir aquesta incorporació de la perspectiva de gènere i nosaltres vam pensar que la millor manera era un reglament intern a partir del qual es regulessin totes les accions que es feien i hi hagués una obligatorietat per part de l'Ajuntament de realitzar totes aquestes accions. També és veritat que per molta obligatorietat que hi hagi, moltes vegades això costa que es compleixi. Nosaltres tenim un decret, que després també entrarem a això, un decret per tal que totes les dades siguin segregades per sexe i és veritat que encara ens costa que molts departaments ens donguin aquestes dades, ja sigui per com tenen establerts els propis programes de dades o el que sigui, però sí que també ajuda perquè tu sempre pots anar una mica amb aquest reglament sobre la mà i amb aquest decret sobre la mà. I res, doncs explicar explicar molt breument el tema del reglament municipal que es va aprovar de manera unànime el 27 d'abril en el ple del 2011 i que
sí que és veritat que entre el 2011 i el 2015 ens ha costat força, sí que introduiré una mica les coses que hem aconseguit amb aquest reglament. Jo també és veritat que sóc molt crítica en aquest sentit, no? Però sí que s'han aconseguit moltes coses, encara queden moltes per aconseguir. Hem aconseguit com algunes accions molt concretes. El que ens ha faltat ha sigut sobretot tenir una guia, que això és el que explicaré en la següent part, no? Però una guia per tal d'establir aquesta estratègia transversal de gènere. Hem aconseguit cosetes que per nosaltres són molt importants, però ens falta tenir aquesta mirada més global. I aleshores, doncs explicar molt breument, hi ha diferents articles en aquest reglament, el podeu consultar també perquè crec que també estarà penjat, i aquí es regulen totes les àrees que nosaltres volem treballar, que són pràcticament totes, i quines són les eines o les estratègies que s'haurien d'utilitzar. Aleshores, a nivell de tot i la crisi important que hi ha hagut, a nivell les retallades pressupostàries i el context econòmic, que sí que és veritat que ha deixat les polítiques d'igualtat com a no tan prioritàries, que això és una cosa que hem anat sentint també, doncs s'han pogut continuar fent coses. El Servei de Polítiques de Gènere ha tingut forces retallades a nivell pressupostari, però ha aconseguit continuar fent les seves campanyes i fer les seves coses. Sí que potser el que ha quedat més al calaix ha sigut aquest tema, que és el que ara començarem. Tema de participació social també l'estem implementant, sobretot pel que fa a ocupació i conciliació de la vida personal, familiar i laboral. Això s'ha estat assegurant i s'ha aconseguit fer un protocol de prevenció i atenció en casos d'assetjament sexual per raó de sexe o diversitat sexual, que això sí que considerem que és una de les coses més estrella que hem aconseguit. S'han realitzat 24 sessions informatives i d'una hora de durada al personal de l'Ajuntament i s'ha garantit l'assistència de 710 persones, més homes que dones, també. Després, una altra de les coses que hem aconseguit amb aquest reglament ha sigut que la convocatòria d'ajuts i subvencions de l'Ajuntament per projectes i programes d'interès social incorpori la perspectiva de gènere com un dels punts per considerar a l'hora de poder valorar aquestes subvencions. I a nivell de contractes públics, que això també és una cosa força important, s'ha incorporat una clàusula referida a les obligacions de les empreses col·laboradores en matèria d'igualtat de gènere. Pel que fa a violència masclista, hem pogut continuar també tirant endavant projectes innovadors i coses interessants i, de manera parcial, que no hem pogut acabar de portar a terme, però que estem actualment portant-ho, el Pla Interd'Igualtat també, la formació i capacitació per la igualtat, s'ha fet formació a tot l'Ajuntament amb temes de llenguatge no sexista, encara queden algunes persones, però ho hem estat implementant. Hem estat adequant les estadístiques i els estudis municipals, que és el que us comentava del decret, que encara ens queda que no tothom ens dona les dades desagregades per sexe. Sí que és veritat que en els darrers anys s'ha començat també a implementar molt el tema d'indicadors i sí que hem treballat directament amb l'equip de persones que estan en la coordinació de la planificació estratègica de l'àrea que es va crear de serveis socials i aleshores sí que s'ha aconseguit implementar una mica la perspectiva de gènere en aquest sentit, una mica bastant, i sobretot el tema que és interessant i que, en certa manera, hem ajudat durant aquest mandat 2011-2015 en 15 actuacions per incorporar la perspectiva de gènere a diferents plans, reglaments i normes municipals per tal que la tinguessin incorporada. Sí que és veritat que en molts casos faltaria que nosaltres estiguéssim des del primer moment en la creació per poder donar una mica també aquesta mirada i no potser moltes vegades quan això ja està més creat, no? Però, a poc a poc. I ja està, i per part meva ja... Molt bé. Hem parlat una mica de tot el que dieu, heu parlat de lideratge, de la importància de la centralitat d'aquestes polítiques en l'agenda política, heu parlat de la importància de prioritzar, heu parlat algunes també de començar a treure el tema de pressupost, l'autoritat, la transversalitat realment està trencant una forma d'una organització que tenim jeràrquica a la pròpia organització i apostar per aquest model és transformar també moltes coses que des del nostre sector, aquell específic, soles, això és molt difícil. Heu parlat de la importància dels comandaments directius en aquesta comissió
I l'experiència també una mica la intervenció de la Sònia, no? Des d'aquesta part gerencial és importantíssima, no? Quan es decideixen tantes coses, poder treballar aquesta perspectiva de gènere per aconseguir, no? Aquesta transversalitat. Hem parlat d'indicadors, hem parlat des del pla transversal de totes les formes de discriminació, que això també és una cosa que també li donem voltes, no? Els nostres plans, venim els de joventut amb els altres plans, venim els de diversitat. Com ho fem al final? Perquè les persones quan venen a les polítiques que fem, les fem al final cap a les persones, no? Les persones no ens venen a trossos, les persones estem barrejades, formem un tot, i aquesta parcel·larització ens ajuda en un sentit, però en un altre, que és necessari, però en un altre, quines estratègies també fem per poder fer aquesta política més integral, no? I que al final l'impacte es tripliqui. El llenguatge tècnic, no? És veritat, nosaltres perquè és el nostre llenguatge, perquè ens hem format, perquè som feministes, perquè li estem donant voltes aquí, les que estem aquí jo crec que som una generació també d'aquesta tecnificació, d'aquests estudis, d'aquesta sort que hem tingut gràcies a totes les altres dones en altres generacions que no han pogut tenir, però quan llavors ens posem a treballar no teniu a vegades la sensació de tanta tecnificació, no anem al què, no? I una mica el que us volia preguntar ara una mica és que expliquéssim tot això que fem tan internament, d'indicadors, de gestió, de les clàusules, tota l'estructura nostra interna, que totes nosaltres coneixem perquè treballem als ajuntaments i altres persones que potser estan de les entitats potser no ho tenen tan present, però que quan hi entres i veus que hi ha tanta gestió també dius, ostres, no m'ho imaginava. El que és molt important i llavors estaria bé dir alguna cosa que ja sé que hi ha molts límits i els vivim cada dia, però una llum, que hi hagi algun projecte que hagi tingut un impacte i parlem de la gent, com ha canviat això, no? Una mica més resumit, perquè llavors puguem parlar una mica dels obstacles que tenim per poder pensar a nivell de futur què els demanem, no? A les nostres polítiques, als nostres polítics, què és el que necessitem per dur a terme i la pròpia organització que hem de fer des de dintre. Però sí que estaria bé perquè a vegades també des d'aquest espai petit, des d'aquest espai de la resistència que podríem dir des del dia a dia, des d'aquest espai amb pocs recursos, totes les coses que fem, com quan portem les unitats familiars, hi ha tantes coses boniques i tantes coses interessants que aconseguim transformar i a vegades ens sembla que són poca cosa o no perdem tant temps com explicant-les i visibilitzant-les i defensant-les. Jo ara pensava, com els dic aquesta pregunta? Doncs mira, ara ens vingués al nostre cap i ens digués això de transversalitat, jo és que com que tot això tan tècnic no li veig el fruit. La manera de defensar-ho crec que hauríem de poder tenir un exemple d'un projecte en què diguis, veus, això és la transversalitat, no? Si deixes de fer això, deixes de treballar d'aquesta manera i l'impacte de tota la política que fem no és una cosa sectorial, no és qualsevol cosa, és molt més. Llavors, aquí ens hem de posar una mica de floretes i això que les expliqueu. Bueno, a ver, yo diría que la transversalidad es de todo menos civilizada, ¿no? O sea, en unas estructuras del siglo pasado, con una sociedad completamente cambiante y que tiene una demanda mucho más exigente que la que tenían las generaciones anteriores, que no esperaban mucha más cosa del sector público o de los ayuntamientos, que no fuese que les limpiasen las calles más o menos bien, que gestionasen el cementerio municipal más o menos bien. De cop i volta, no? Ese funcionariado... Ara m'he passat al castellà, perdona, perquè vaig... De cop i volta, no? De cop i volta, les persones que treballem a l'administració ens trobem amb una situació de crisi econòmica molt bèstia, amb una ciutadania que comença a arribar als ajuntaments a demanar allò que se'ls ha promès tota la vida que fèiem amb els seus impostos, que era estat del benestar i sistema del benestar, amb una demanda de, perdona, el que jo vull no és el que vol el meu veí i la meva veïna perquè la meva necessitat és diferent, per tant, a mi no m'homogeneïtzis, o sigui, jo soc una persona diferent, amb unes necessitats diferents i tal. Per tant, les persones que estem defensant la transversalitat, i me'n vaig del concepte de transversalitat i torno al de gender mainstreaming, el de la transversalitat de gènere, perquè m'agrada insistir en que no és el mateix, malgrat que la necessitat sigui la mateixa, és de tot civilitzada, perquè no us imagineu que el meu dia a dia, amb els meus companys i companyes que estan fent funcions gerencials en altres àmbits de l'Ajuntament, malgrat que estiguin al mateix nivell orgànic i funcional que jo, la relació no és civilitzada.
perquè si fos civilitzada jo no aconseguiria recursos per la transversalitat de gènere. Perquè ara estic portant-ho al límit, però sent molt educada tampoc aconseguiré res. Per tant, no us dic una barbaritat i no us menteixo, potser no ho hauria de dir aquí, però quan jo m'estic barallant per aconseguir una agent d'igualtat, m'estic barallant per aconseguir una... Jo no estic demanant, si us plau, necessito una agent d'igualtat, perquè és que em diuen que no. El que deia la Mireia una mica, en plan, com fem per demostrar que la transversalitat és important? Si ho fem massa educadament no ens en sortirem. Quan al mes de novembre comencem a discutir els pressupostos, jo com a gerent de l'àrea d'atenció a les persones i el que li demano a la meva tinent d'alcalde i a la meva alcaldessa, que he d'aprofitar que és feminista i que ha estat portant les polítiques que jo ara porto a nivell tècnic, és passió pel tema, per no dir-ho en conceptes bèl·lics, però sí que demano que per aconseguir recursos per a aquelles polítiques que, com deia abans, nosaltres estem dient que han d'estar al centre de l'agenda política, no ho podem fer en condicions de, bueno, ho demano i si em diuen que no, no passa res. No. Si diuen que no, serem radicals amb K, perquè això té un impacte. I no ens fem més trampes al solitari. El que no pot ser és que quan un govern... La Mireia parlava de pressupostos i és superimportant. A vegades parlem de pressupostos i ho banalitzem, sembla que no sigui quelcom important. El pressupost és el principal instrument de decisió política de qualsevol govern. Per tant, no es poden discutir pressupostos com qui està jugant a les caniques, amb tots els meus respectes. O sigui, jo he de discutir pressupostos como si me fuera la vida en ello, porque de ello depende tener más presupuestos para igualdad de género o menos presupuestos para igualdad de género. I el que no pot ser, és el que volia dir abans, és que quan es retallen polítiques socials, cosa que estic completament en desacord i no hi entraré perquè no cal ni justificar-me, siguin titular dels mitjans de comunicació. I quan es retallen polítiques d'igualtat de gènere no passa res, no passa res. No s'han pogut renovar, comentava la companya, no s'han pogut renovar els contractes de moltes agents d'igualtat, no ha passat res. Es va aprovar la llei d'igualtat a final del mandat anterior al Parlament, ningú s'ha assabentat de res. Els ajuntaments, ens agradi o no, i si fem un exercici de transparència ho reconeixerem, hem retallat, entre altres coses, en polítiques d'igualtat. Alguns, utilitzo el plural majestàtic per no d'allò. No ha passat res. Quan es va retallar la Generalitat en renda mínima d'inserció va sortir a tots els mitjans de comunicació, es van fer manifestacions, van haver concentracions davant de la Conselleria de la Generalitat. Si es fa el mateix en igualtat de gènere no passa res. En el mandat anterior la Generalitat, i parlo de la Generalitat perquè és el govern autonòmic, que també podria parlar d'altres governs, però el govern de la Generalitat en el mandat anterior es va decidir que les polítiques d'igualtat de gènere entraven en el mateix contracte programa que les polítiques socials. No va passar res. Enguany han decidit ara un altre cop que les polítiques de l'Institut Català de les Dones pengin de presidència. No s'ha assabentat ningú, però el que és pitjor és que ens assabentem que les polítiques d'igualtat de gènere tornen a dependre de l'Institut Català de les Dones, que cau directament de presidència, cosa que felicito a les companyes del govern de Catalunya i els que ho han fet possible, ho felicito, però el que no pot ser és que l'única política pública que quedi a l'Institut Català de les Dones siguin els CIATs, perquè els plans d'igualtat intern els està defensant el conseller Oriol Junqueras des d'Ocupació. No, senyor, quan parlem de transversalitat de gènere no parlem de quedar-nos als CIATs i que la resta es posin les medalles sobre els plans d'igualtat d'interns, amb tots els meus respectes. Amb això volia dir que si aconseguim que l'Institut Català de les Dones torni a penjar de presidència és per portar totes les polítiques transversals, no per portar les polítiques assistencials. No sé si m'estic explicant el que vull dir, i que el pla d'igualtat intern el porti un altre i el... Sí? Llavors, a nivell de bona pràctica que demanava la Mireia, per no enrotllar-me, perquè jo si no m'apassiono, una bona pràctica que considero que hem tingut a l'Ajuntament i que ha estat gràcies a la Diputació de Barcelona, a les companyes d'Igualtat, el pla de formació d'igualtat intern. Perquè és molt fàcil fer polítiques públiques d'igualtat de gènere cap a la ciutadania, nosaltres, que som l'Ajuntament, hay pobrecitas, las mujeres que están en situación de discriminación en nuestro pueblo, en nuestra ciudad, pero en cambio nosotros estamos de coña porque somos igualitarios. Pues quan fas la diagnosi te n'adones que no, que tens punts febles i que tens punts a millorar si vols aconseguir una igualtat real. En aquest sentit, una de les
destacaré 3 coses que el Pla d'Igualtat Intern ens ha servit molt. Per una banda, per establir relació amb els companys i les companyes de recursos humans. I ens agradi o no, hi ha espais de presa de decisió als ajuntaments que són nuclis durs que si o els aconseguim incorporar la perspectiva feminista o no aconseguirem canvis reals. Llavors, la relació amb les companyes i els companys de recursos humans ens ha anat molt bé, perquè ells són els responsables del pla de formació intern. Llavors, o tens una bona relació amb ells i aconsegueixes una verdadera relació de coordinació, cooperació, treball mutu, etc., o no aconseguiràs mai, per una banda, cursos específics d'igualtat de gènere pel global de l'organització i la segona, que s'incorpori la perspectiva de gènere a totes les accions formatives que es donin. I l'altre punt superimportant en aquest sentit, accions positives. Abans ja veiem que teníem professions, llocs de treball a l'Ajuntament que estaven segregats de manera horitzontal i ja no entro en la segregació vertical, que també la tenim, però a nivell horitzontal. La policia està completament masculinitzada, els serveis socials que els coordino jo estan completament feminitzats. Doncs o aconseguim sinergies amb les companyes de recursos humans o no farem res. Fa 2 mesos la cap de recursos humans em va trucar i em va dir: escolta, Sònia, tinc un problema, he de treure una oferta pública d'ocupació de policia i, malgrat que intentem incorporar la perspectiva de gènere, com tu sempre ens estàs matxacant amb el Pla d'Igualtat Intern, no aconseguim que es presentin dones. I si no es presenten dones per X o el tant per cent que es presenten és menor al dels homes, per molt que vulguem fer l'acció positiva per evitar la segregació horitzontal, no aconseguim canviar l'impacte. Doncs què vam fer? Vam aprofitar el 8 de març i tota la difusió i el màrqueting que hem fet de les activitats que fèiem com a Ajuntament pel 8 de març va acompanyat de l'oferta pública d'ocupació per policia, si ets dona, fes-te policia. I no sé quins seran els resultats, ja us ho diré la propera vegada, que serà d'aquí 6 mesos perquè de 10 anys no venim cap. O sigui que mirarem a veure què fem. I després una altra cosa superimportant que volia destacar com a bona pràctica, que penso que pot ser una bona pràctica. El pacte pels nous usos socials del temps. I això ho vinculo amb un tema que és el tema de la reforma horària que s'està portant ara a terme en el Parlament. Fa una mica de ràbia que tu com a Ajuntament i com a dona feminista portis 4, 5, 6 anys parlant de les polítiques de nous usos socials del temps que també ens han acompanyat i assessorat les companyes de Diputació i que ara s'hagi posat de moda perquè un senyor que ara és diputat en el Parlament li ha donat per parlar de la reforma horària i ara tothom parla de la reforma horària, surt a la premsa, surt a la tele i dius, hòstia, tio, portem 6 anys parlant de la necessitat, de la corresponsabilitat, dels usos del temps i demés, bueno, no ens fem mal de fetge, o sigui, aprofitem-ho. Si el camí per transformar realment els temps de la ciutat i quan canviem els temps de la ciutat estem canviant els temps dels nens, les nenes, dels papes, les mames, de tothom que vivim allà, ha de ser la reforma horària i no ha de tenir aquest titular tant de gènere com ens agradaria a nosaltres, però al final, si ho fem estratègicament, podem aconseguir canviar rols de gènere i temes de corresponsabilitat i demés, fem-ho, o sigui, aprofitem qualsevol tessitura, qualsevol pista que veiem en qualsevol cosa que es fa per intentar impactar el gènere en les accions que duem a terme. Bé, com es nota que la Sònia és directora? Jo li envejo això i ho dic, no ho dic de broma, ho dic perquè, i ara parlaré molt com a tècnica, que és el que faig com a agent d'igualtat, i clar, és tan diferent la visió. Jo no puc manar en res, jo no puc demanar res, jo no puc decidir res. Per això has d'estar amb l'alcaldia. I això ens passa a la majoria de tècniques i agents d'igualtats que treballem i que estem als ajuntaments, d'acord? Veiem les dificultats, veiem què passa, però la nostra feina, evidentment, és evidenciar-la i parlar i també pujar-la cap amunt. Per tant, utilitzem altres estratègies, lògicament tècniques. I en aquest sentit, com us deia abans, en el cas de l'Ajuntament de Granollers, veient que les polítiques d'igualtat de gènere i aquesta transversalització costava d'implementar, arrel del 2012 vam veure que, arrel d'aquest pla, com us comentava abans, la Comissió d'Igualtat és la que realment està impulsant aquesta transversalitat. Per què? Perquè aquesta comissió està formada per caps de servei que van participar en el diagnòstic del pla. I aquests caps de servei que van participar-hi no ho van fer-ho de manera obligatòria, ho van fer-ho voluntàriament. Perquè ara treballen en aquesta comissió i concretament al comitè estratègic i ho fan de manera voluntària. I perquè són aquests caps de servei i càrrecs directius qui decideixen les accions que volen implementar dins de l'administració. És a dir, evidentment que el Centre d'Informació i Recursos per Dones, l'Agent d'Igualtat i la Regidoria d'Igualtat acompanya aquest procés i portem aquest lideratge d'alguna manera,
però són aquestes persones les que decideixen i prenen les decisions de què volen i què poden implementar amb el seu pressupost. Clar, si parlem de pressupostos, segur que moltes coincidireu amb mi que els pressupostos de les regidories d'Igualtat són bastant ínfims. Per tant, com que no tenim diners, quina és l'estratègia? Doncs que els altres, evidentment, serveis, amb els seus pressupostos, comencen a incorporar aquestes polítiques d'igualtat amb el seu pressupost, perquè el nostre, evidentment, no arriba. I jo, com a tècnica, no em barallaré amb una altra tècnica per... I qui paga això? És que això ja ha passat, això passa, evidentment, perquè a vegades no tens més remei. Bé, dit això, us explico breument el comitè estratègic, que és qui implementa aquestes polítiques d'igualtat. Què està fent? Està decidint com implementar cadascuna de les accions. Es reuneixen més d'una vegada a l'any, però el més important de tot és que estan decidint quines són les formacions que es volen fer a la plantilla i al personal de l'Ajuntament. Parlava abans la Sònia. En el tema formatiu és absolutament clau. Obligar la gent a participar en aquestes coses, a vegades s'ha d'obligar, no dic que no, però ja estem cansades d'obligar. El que intentem és que la gent i que les persones i que el personal de l'Ajuntament incorpori aquesta manera de treballar d'una manera, no diré voluntària, perquè no pot ser, moltes coses no són voluntàries, però sí entenem per què estan fent allò que estan fent, no d'una manera perquè el pla ho diu. Per tant, aquest comitè estratègic és qui decideix quines són les formacions que farà el personal de l'Ajuntament. I aquestes formacions, que han estat bàsicament en matèria d'igualtat de gènere, en llenguatge, en com implementar el pla d'igualtat, en metodologies d'implementació del pla d'igualtat, en indicadors d'igualtat de gènere, alguna també en violència masclista i últimament en lideratge i gènere, hem fet una formació específica només per les dones càrrecs directius de l'Ajuntament, perquè el tema també de l'apoderament d'aquestes dones, moltes caps de servei, que estan en aquest impàs, en aquestes jerarquies, noves jerarquies que parlava abans la Mireia, tenen moltes dificultats per defensar, com deia la Sònia, la seva feina. D'acord? Per tant, creiem que aquest és un dels punts fonamentals que ho estan fent des de la seva visió, es decideixen quina és la formació que volen que s'implementi a la plantilla. Quin és l'èxit de la bona pràctica? Que això, que en principi està dut a terme a través d'aquest comitè estratègic i de la Comissió d'Igualtat i, per tant, liderat des de la Regidoria d'Igualtat, ara en la nou PAM, en el nou programa d'actuació municipal, s'ha introduït com una acció que depèn directament de recursos humans per introduir-se com una acció formativa en el proper pla de formació anual. Per tant, per nosaltres és un èxit, perquè evidentment ja no depèn de nosaltres, ara ja depèn d'una altra regidoria. Més èxits que deien que estaven fent aquest comitè. Per exemple, aquest comitè, ara mateix sobretot estem en dos processos, en dos projectes, millor dit, transversals, en els quals aquestes persones hi han participat activament. Es defenso molt perquè, us ho dic sincerament, són caps de servei, i càrrecs directius que han aconseguit que allò que ells estan implementant es traslladi al seu personal tècnic. Perquè aquesta lluita tècnica és molt difícil de portar-la a terme. Al final tu no pots estar tot el dia dient la tècnica del costat, escolta, has d'entendre que has de tenir en compte això i l'altre. No. Són els caps de servei que han decidit com implementar això. Per tant, torno als projectes transversals. Hi ha dos projectes que actualment a Diputació de Barcelona, per cert, per a variar, aprofito per agrair-li a la Mireia i a la Diputació tot el recurs tècnic que ens donen, estem desenvolupant a Granollers. Un està a punt de publicar-se i el veureu pròximament a la pàgina web, per tant us animo al que veieu, perquè és un estudi sociològic sobre la igualtat de gènere a la ciutadania de Granollers. És a dir, hem anat més enllà de l'Ajuntament i ens hem anat a veure la ciutadania, perquè treballem per ells i per elles, que a vegades ens quedem com, bueno, per qui treballem? Bé, aquest projecte ha estat decidit per aquest comitè estratègic, han col·laborat activament, s'ha fet un grup de discussió amb persones claus de la ciutat, de diferents àmbits, de l'àmbit, quan dic persones claus estic dient persones directives, directives de l'àmbit de la salut, directives de l'àmbit del treball, directives de l'àmbit de l'empresa, de PIMEC, directives de l'àmbit de conciliació, és a dir, persones que evidentment dins de la seva empresa, la seva organització de Granollers, podran incorporar els resultats en la seva empresa. Perquè clar, hem d'anar una mica més enllà, no hem de fer que això sigui més extensiu. Això d'una banda. A més, s'ha fet una enquesta a 790 persones. Una enquesta que ja us dic, no tenim els estudis, estem a punt de... De fet, aquí tenim a l'empresa que està fent aquest estudi, que és la consultoria MIT, que aprofito per agrair-li també tot aquest esforç, perquè aquesta enquesta que s'ha fet entra en temes que no entren en la resta d'enquestes, és a dir, temes com la conciliació de la vida laboral i personal que parlàvem abans, temes com les dones
quin és el temps que tenim per estar no només amb les nostres criatures, que per cert no para de sortir, sinó també amb les persones dependents, que és un dels grans temes que no hem parlat i que ens ocupa molt més de temps a les dones. És a dir, és una enquesta que per primera vegada posarà indicadors i números, perquè no sé si us passa a vosaltres, però a mi sempre m'estan demanant, donen números de desigualtat de gènere? Doncs bé, els tindreu. Els tindreu i a partir d'aquí podrem començar a continuar treballant per erradicar aquestes desigualtats, perquè aquests números s'aproximin cada vegada més a l'equitat i deixin de ser tan desiguals. D'acord? I un altre dels projectes que també considero un èxit és un estudi que també s'està realitzant a Granollers, no només a Granollers, amb els 4 municipis que estan aquí, per cert, sobre una guia metodològica sobre com incorporar la perspectiva de gènere a cada àmbit. Perquè és veritat que fem formacions en polítiques d'igualtat de gènere o en matèria d'igualtat de gènere que són generals i generalistes, però al final hem de fer algun tipus de formació específica per cada sector, perquè sabem que no és el mateix incorporar la perspectiva de gènere a esports, que ni a salut, que ni a cultura, que ni a promoció econòmica, ni a educació, i a la resta d'àmbits. Per tant, aquest projecte també ha estat participatiu i participat per totes i cadascuna de les persones que formen part d'aquest comitè estratègic. I el resultat anirà directament cap a ells i cap a elles, que són qui tindran una eina metodològica concreta per implementar aquesta perspectiva de gènere que ja estan fent, però amb eines molt més concretes i amb bones pràctiques dintre del seu servei. Què és per mi també un èxit? Actualment s'ha creat la taula de contractació, m'ho van dir fa molt pocs dies. Aquesta taula de contractació incorpora a moltes persones de l'Ajuntament de Granollers que fan els plecs tècnics. I no he d'anar jo com a agent d'igualtat a parlar del gènere, sinó que la cap de servei, que per cert també està en aquesta comissió d'igualtat de gènere, ha decidit treballar com incorporar el gènere, com sabeu, és obligatori a través de les clàusules socials a les convenis, contractes i subvencions. Això és un èxit per nosaltres, perquè ja no depèn de mi, ja no depèn de la regidoria d'Igualtat, depèn d'una altra regidoria. És a dir, tot el que evidentment hem pogut saltar només de lo nostre, perquè l'estratègia tècnica, ja us ho dic, l'estratègia tècnica és intentar que la resta facin, perquè nosaltres podem fer fins on podem fer, però els límits, que després parlarem dels límits, com diu la Mireia, no sé si podem parlar ja. no? Però ja ho dic més. Jo crec que una vegada acabem la taula deixem que la gent també parli perquè segurament hi ha molts temes i tenim llavors una part artística que hem de veure. Sobre el tema d'èxits, a veure, sense voler estendre-me molt... No se sent? Ara. Tampoc vull estendre'm molt perquè tampoc sé fins a quin punt la gent vol conèixer exactament. Jo diria que abans m'he deixat de dir-ho, que aquest pla transversal que nosaltres hem implementat, a part de tenir lideratge polític, també vam voler tenir l'acord amb les entitats de la ciutat. O sigui, prèviament a passar pel ple al pla transversal, el que nosaltres consideràvem que havia de ser aquest pla, el vam sotmetre a discussió amb totes les entitats de la ciutat de diferents àmbits, o sigui, de diferents els àmbits que anaven a treballar nosaltres, per veure si s'estava deixant, o sigui, per veure si l'enfoc era acordat per tothom i si ens estàvem deixant alguna cosa important, no? I això és important també dir-ho abans del que va ser l'aprovació. Dir-vos també, que m'he deixat de dir abans, que aquest pla, per poder-ho estructurar, vam establir-lo amb uns eixos de treball, que era concretament l'eix sobre el que anava... O sigui, en aquests eixos s'estructuraven tots els programes, un el tema d'informació, l'eix d'informació, l'eix d'equitat, l'eix de participació, l'eix de sensibilització i l'eix de vincles. La majoria dels programes del pla transversal estan al voltant del tema de l'equitat. La majoria, bona part dels programes també tenen a veure amb el tema d'igualtat de gènere aquí. Llavors, com a èxit, des de la part més tècnica, que és el que comentava la meva companya, el que jo he pogut visualitzar és que en tot aquest procés que ha sigut 8 anys, tant des de la part del treball de pla transversal de la ciutadania i el treball de drets civils, el fet d'anar plasmant tots els programes, d'anar plasmant, d'anar concretant indicadors, d'anar valorant, ha sigut un treball de formigueta de sensibilització dins de cada departament. O sigui,
tornem al que dèiem abans, no hem anat a dir heu de fer això, sinó que hem anat sensibilitzant de mica en mica arrel d'anar demanant, de dir, a veure, i aquest programa, el tema de la dona, com ho treballes dins d'aquest programa? I quina informació, quin indicador tens de les dones que hi participen? I com ho valores? I s'han anat adonant que era era un indicador que havien de recollir, que potser no l'havien recollit en el seu moment, que havien de recollir-ho, que havien de tenir-ho en compte, o sigui que hem anat fent pedagogia de mica en mica. I de fet, així es plasma durant tots aquests anys, aquests 4 anys del Pla Director de Drets Civils, que hem anat augmentant programes i hem anat augmentant indicadors, tant en temes de dona com en temes de la ciutadania, etc. I és curiós, perquè, per exemple, amb esports dèiem, però què feu amb dones? No fem res amb dones, com que no feu res amb dones? I, clar, parlant, surten les coses, doncs sí que fem equips mixtes, doncs sí que intentem que la dona participi, doncs sí que... I clar, vas fent aquesta pedagogia de mica en mica. El mateix ens ha passat en temes de salut o en temes de serveis socials o en temes de promoció econòmica. Aquí és curiós perquè quan vols reflexar o vols copsar totes les polítiques que es fan d'ocupació en relació a la dona i a l'home, si tu fas un anàlisi tal qual de dades, doncs dius, hi ha tanta formació adreçada a la dona o tanta participació de la dona. I aquí el que hem pogut veure junt amb el Departament de Promoció Econòmica és que a vegades no és que vulguin fer polítiques ocupacionals per dones o dissenyar una sèrie de formació per dones, sinó que els hi ve una mica determinat segons la tipologia de cursos que n'hi ha. Però sí que hem anat visualitzant. Tu et guies una mica per la... O sigui, tu sí que et determina una mica l'oferta formativa que hi ha per treballar més el tema dona-home, però assabenta't, visibilitza que estàs potenciant més una part que una altra. O sigui, ha sigut una mica un treball així més... Llavors, dir que aquests... Ja està, no? Ja m'estic passant. No, dir que en aquests... És que és una mica complicat d'explicar així el tema del pla transversal, però dir que aquests eixos sobre els quals nosaltres hem valorat tots els programes, aquest eix els programes d'informació, els programes d'equitat, programes de participació, programes de sensibilització i vincles. És veritat que nosaltres, com a Regidoria de Drets Civils, hem estat liderant més els programes de sensibilització i de vincles que no altres regidories, això sí que ho hem vist. En equitat estaven totes, però en el tema ja de vincles i de sensibilització hem estat més nosaltres. I aquí podria parlar d'experiències molt interessants que hem fet de vincles, però potser no sé si em dóna temps. Bueno, totes les coses que estan dient tan interessants totes les persones, totes aquestes companyes de treball, estaran penjades a la web, podrem tenir més informació, vull dir que ja sé que el temps és el que l'hem de controlar una mica i res, i després, com us he dit, tenim l'altra part, llavors jo crec que, Carme, qualsevol cosa també de les persones de les altres companyes, tindreu tota la informació a la web i el contacte amb vosaltres directament per si algunes de les accions, estratègies, doncs voleu tenir més informació. I ara la Vanessa ja fa l'última ronda i passarem ja a que pugueu dir alguna cosa abans no fem el teatre. Bé, doncs jo comentar que sí, una part important de les coses les vam aconseguir gràcies a que es va poder incorporar la perspectiva de gènere en el pla de mandat 2012-2015. El que abans us esmentava és que el que no es va poder incorporar era l'estratègia, o sigui, no es va poder crear una estratègia i no es van poder crear les diferents estructures que haurien de coordinar aquest pla de mandat, aquest pla transversal. La part positiva és que aquest any, finalment, el que és el pla de mandat d'aquest any sí que té un dels punts que és desplegament del reglament i després també, gràcies o degut a una moció que va haver-hi en el ple municipal, el 26 de novembre es va aprovar una proposta de resolució per tal de poder aplicar el reglament en la seva totalitat. I aleshores, una mica la idea
que ja ho ha anunciat abans la regidora, és poder crear una comissió de transversalitat de gènere a partir de la qual puguem tenir una part més política que pugui tenir aquest lideratge que ja comentava la Sònia, perquè si no les coses es queden molt en el pla de persones que no podem acabar de tirar-les endavant i sobretot el tema també de poder fer una diagnosi de cadascun dels serveis, de quin és el grau d'implementació de la perspectiva de gènere per tal de poder fer formacions específiques i acurades i per tal de poder donar resposta, perquè moltes vegades demanem que la gent implementi la perspectiva de gènere en les seves actuacions, però aquestes persones potser no tenen la formació o no tenen els coneixements necessaris com per poder fer-ho. I per altra banda, una vegada nosaltres haguem creat aquesta comissió i haguem fet aquesta diagnosi, volem redactar aquest pla de transversalització, el posarem en comú en les diferents àrees i aleshores podrem aplicar-ho. El que comentava la Xènia, per nosaltres, tots els ajuntaments que estem aquí i d'altres, va ser molt important participar precisament en el que era el projecte aquest de recerca que va guanyar de la Diputació sobre transversalitat, perquè ens va permetre posar sobre la taula una sèrie d'inquietuds que teníem tots els ajuntaments i que, en certa manera, quan ho mires des del teu propi ajuntament, moltes vegades no veus més enllà, però això sí que ens va servir per veure estratègies dels altres ajuntaments i, en el meu cas personal, per adonar-nos que la transversalitat no és una cosa que comença i acaba, sinó que ha d'estar perllongada en el temps. O sigui, tu no pots fer un pla transversal i esperar que després de quan acabi el pla transversal tothom estigui incorporant la perspectiva de gènere, que és una mica el que a nosaltres ens va passar. I ara ens hem trobat que, gràcies també a la Diputació, podrem començar una altra vegada a incorporar tot això. I jo parlaré breument de 2 exemples concrets, que són el Pla de Barris de la Maurina i el projecte Dones i Capacitats Diverses, molt ràpidament. El Pla de Barris de la Maurina, jo crec que això és com molt revelador a nivell de veure com realment s'incorpora la transversalitat, perquè nosaltres vam poder entrar com a servei de polítiques de gènere des del primer moment en què aquest pla s'estava implementant, aleshores vam poder treballar. Vam fer diferents actuacions també, vam poder fer formacions específiques amb cadascun dels equips que estaven treballant en aquell moment, vam poder fer formacions també amb l'equip tècnic i aleshores, amb l'equip directiu i l'equip tècnic, vam fer assessorament tècnic individual i a la pràctica una mica el que nosaltres hem pogut veure és que si l'Ajuntament va llançar farà qüestió d'un parell d'anys o 3 les taules tècniques territorials, que eren una mica amb la idea aquesta d'aplicar la transversalitat, les que han tingut més resultats són les que ja tenien antecedents d'haver treballat en transversalitat, com en aquest cas el Pla de Barris de la Maurina. Llavors, res, simplement comentar que a partir d'aquest Pla de Barris de la Maurina, tot i que ja no podem comptar amb una tècnica externalitzada, sí que s'ha assumit des del Servei de Polítiques de Gènere i podem continuar fent accions a nivell de territori i a nivell també dels diferents serveis i comentar que hi ha hagut una petició per part de la taula tècnica de joves que nosaltres puguem fer una formació en perspectiva de gènere per totes les persones que, clar, això nosaltres és superemocionant, que vinguin a buscar i et demanin això. I molt breument també, Dones i Capacitats Diverses, i ja estic, simplement comentar que ha sigut un projecte que s'ha fet conjuntament amb el que és el Punt Municipal d'Atenció a la Desigualtat, a la Discapacitat, que és el que ha donat lloc també a la creació de la Regidoria de Capacitats Diverses, que és la que portava la regidora que ha estat a la taula anterior, i comentar que gràcies a aquest projecte, més que projecte ha sigut transversalitat pura i dura, perquè hem pogut incorporar des de la nostra àrea tot el tema de la diversitat funcional, que és un tema que nosaltres no teníem incorporat, i per part també del Servei de Diversitat Funcional, incorporar tota aquesta mirada de gènere i hem aconseguit també que siguin les pròpies dones les que generin una mica aquesta necessitat. I ara, com a nivell de resultat així molt ràpid, doncs hem aconseguit que es creï una comissió que participin en els òrgans de participació de la ciutat, que es visibilitzin i que sigui una realitat. I ja està, no sé si m'he... Molt bé, gràcies Vanessa i gràcies a la teva filla també per deixar-te estar allà molt tranquil·la, o sigui que molt bé, hem pogut fer la feina i fer de mare, que això, combinar les dues coses al mateix lloc està molt bé, que ho puguem fer. Molt bé, doncs fem petites intervencions el més curtes
Bueno, no sé com fer-ho del temps perquè no m'agrada gens tancar-ho, però estaria bé també que algun ajuntament més petitó, perquè la transversalitat ja està dintre dels ajuntaments petitons, però què és dir alguna cosa, perquè estem fent també molts plans d'igualtat amb els municipis petits, plans d'igualtat interns, estem també fent un treball adaptant-nos una mica a tota la diferent tipologia de municipis, tot i que la jornada avui era una mica centrada en aquests municipis que tenen més trajectòria i que han provat diferents estratègies per també valorar els resultats. Però bueno, si no n'hi ha cap de petit que vulgui dir res, doncs vosaltres mateixes. Sí? El teu regidor ja ha explicat alguna cosa, però la Sandra ens dirà de Corbera, la gent d'Igualtat de Corbera. Jo sóc una mica més negativa, potser, no sé, abans amb el passadís començava a dir que no sé si m'estic fent vella, però clar, ja portem un procés i al principi, ara, el primer pla d'igualtat es va crear el 2009, amb tota la il·lusió, parlaves de transversalitat, la gent encara no coneixia les paraules, tu anaves parlant, pensava, ara ho entendran. Estem fent el nou pla d'igualtat i jo ja vaig amb un altre tarannà i de fet aquí que ho vaig convidar a la comissió no va ser els més resistents sinó van ser a les persones que jo sabia que respondrien millor a aquesta transversalitat. És a dir, en el meu cas, en el nostre municipi som prou petits per no poder fer formació específica per àrees, és a dir, que les formacions, les del llenguatge les vam fer ja fa 1000 anys, potser la podrien repetir, temes de violència, temes genèrics d'igualtat, però clar, m'agradaria agafar els d'urbanisme per les orelles i dir-los, escolteu, mireu el municipi amb visió de gènere. M'agradaria poder agafar altres àrees, policia, per l'amor de Déu, policia, amb tots aquests desajustos que es fan en els plans interns d'igualtat, de dir per què collons, no? O sigui, cobren el triple que nosaltres. Són coses que estan passant que són les que desfan els grans canvis en aquests plans d'igualtat i que no podem fer i que tenen més força que ningú i que no faran coses que no faran. Llavors, jo estic una mica amb la... O sigui, si fem la lectura positiva, evidentment fem coses transversals i tothom en trobarem, amb tasca de formigueta, com deia, amb moltes ganes i molta passió. Jo una de les coses que trobo, i feia un anàlisi, no sé si compartireu, en temes d'ajuntaments, que jo crec que falten dues coses. Una, que venim d'aquest funcionariat que venien de la gestió i que alguns no volen fer altres coses que no sigui gestió, i frases com a veure què proposes ara que no em doni més feina, això les he sentit jo. És a dir, o li fas una proposta i dius, espera, necessito 15 dies per pensar-ho, i dius, doncs sí que processa lent, no? O sigui, llavors falta una mica que, clar, nosaltres jo crec que gairebé tothom que estem aquí venim, o sigui, estem treballant en una cosa que ens apassiona, que ens agrada, que comporta uns valors que tenim i creiem que s'ha d'avançar cap a un canvi. No tothom dins de l'Ajuntament pensa el mateix, és a dir, hi ha gent que va a treballar i ja, i per tant és complicat que s'apuntin a fer treballs transversals. I la segona és el tema dels valors, o sigui, l'Ajuntament és una petita representació de la societat i a la societat hi ha gent que no creu la igualtat i a l'Ajuntament trobem gent que ha après a dissimular que se la creu. Altra cosa és que se la cregui. Per tant, la transversalitat és molt complicat encara. No sé si aporto res, però com a mínim és que ja és la queixa de dir jo necessito un canvi una mica més ràpid també. Molt bé. Jo volia fer una reflexió també una mica al voltant del que ja deia i del que heu dit vosaltres. En el tema de la voluntarietat i de les ganes de fer i de com s'incorpora la transversalitat. Mireu, jo fa més de 15 anys que treballo en polítiques d'igualtat i estic cansada de demanar les coses per favor. No, això d'esperar que algú tingui voluntat de... No en tindran. El tema de la formació jo considero que és molt important, això que deia la Xènia, és molt important que tothom tingui incorporada i sàpiga què vol dir treballar la perspectiva de gènere des del seu àmbit de treball. Però aquesta formació no la faran voluntàriament perquè no li troben la necessitat. Llavors, jo el que dic és, igual que alguna persona que treballa a l'administració, que entra a treballar a l'administració pública, se li demana que sàpiga com funciona un programa Word, com fer un Excel, doncs la transversalitat i la incorporació de la perspectiva de gènere s'ha d'incorporar com un coneixement més. Si volem realment que això funcioni i l'han de conèixer la plantilla en general de l'Ajuntament, els càrrecs directius i els càrrecs electes, tothom ha de tenir incorporada aquesta perspectiva de gènere i han de saber què és treballar des d'aquesta perspectiva. Si no, no farem res. I això de fer passet a passet i mica en mica i esperant que s'ho creguin i que treballin i la voluntarietat, doncs no. O aquestes coses es demanen perquè ho han de tenir o no aconseguirem res.
Bon dia a totes i a tots. La meva aportació és donar-vos les gràcies per aquesta segona taula, per la primera també, evidentment. Com a feminista, sociòloga, treballadora, autònoma, tècnica, per molts els barrets que ens toca tocar en el món professional i personal, la meva aportació simplement és agrair tota la feina que fan les agents d'Igualtat i tot el personal tècnic, perquè coneix molts ajuntaments en els quals veig la dificultat no només d'aplicar la transversalitat, perquè moltes vegades és veritat que tenim polítics i polítiques que no se la creuen, altres que fan veure que sí, però que no, finalment. Però també és veritat que hi ha un conjunt de regidores i regidors i alcaldesses que estan més per la labor, però sobretot pel personal tècnic, per les agents d'Igualtat i per altres professionals que moltes vegades se senten molt soles perquè no hi ha aquest reconeixement, perquè falta encara fer molta més xarxa entre elles, i trobo que moltes vegades no hi ha un reconeixement intern ni extern, i per tant són tantes les hores i tant els patiments que passeu que veritablement trobo que és molt important que hi hagi un agraïment públic i un reconeixement per tota la feina que es fa. Hola, soc Margarida Camproví i vull fer una intervenció que us demano que tingueu una mica de cura, perquè realment avui es parla de dos temes que a mi han sigut la meva vida, el feminisme i la transversalitat. Pocs dels que esteu aquí sabreu que en l'any 94 vaig començar a escriure articles sobre transversalitat i soc la ideòloga d'aquest no només sistema organitzatiu, paradigma organitzatiu de l'administració, que en el llibre que vaig fer es deia Com transformar l'administració pública en el segle XX. Estem en el XXI, han passat 22 anys d'això. Sí, i clar, els sentiments contradictoris són, per una banda, que quan parlàvem a la primera taula de feminisme veies coses que eren contradictòries, les persones que ja passem dels 50 ens anàvem mirant i anàvem dient ai, que tornem a sentir allò de... Però per altra banda veus altres avenços que sí que s'estan fent i en els anys 50 no teníem tot el que tenim en els ajuntaments ni en la societat civil. Respecte a la transversalitat, el sentiment encara és molt més entroncat, perquè, a part que el llibre que es deia després de Newton va ser un premi de la Diputació, que en aquest cas va ser en el 98, crec, abans que s'implementés a Sant Boi, i va desaparèixer de les llibreries per motius polítics. O sigui que estic segura que si aquí l'ha llegit algú, que aixequi la mà, però serà estrany, no? Va desaparèixer de les llibreries. Jo els tinc perquè abans que els cremessin, i ho dic en sèrio, l'editorial em va trucar, ho dic en sèrio, l'editorial em va trucar i em va dir com que no el volen, què en fem? Dic, dóna'me'ls. I l'edició castellana, que va sortir el 2000, la tinc jo. La catalana es va exhaurir perquè en aquell moment la Diputació el va repartir quan es va guanyar el premi. Bé, dic això perquè no ho he dit mai, fa 22 anys i no ho he dit mai i avui he pensat que tocava això de visibilitzar, poder començar per nosaltres mateixos, tot i que veieu que em costa molt. Aleshores us vull felicitar, sobretot a totes les persones que esteu fent el tema de transversalitat, i veig que s'està arribant a un punt on ja comença a semblar-se el que jo vaig dissenyar en el seu dia. Per què ho dic això? Perquè no només era un paradigma organitzatiu, com deia, en el sentit d'aquesta coordinació horitzontal, que és el que esteu explicant en la majoria de projectes, la coordinació horitzontal dintre de l'administració, però es deia transversalitat en un sentit, no perquè travessava l'administració o que quedava travessat, com em deien alguns companys quan explicava això al principi de dir-ho, sinó perquè tenia tres plànols, travessava tres plànols. Un era l'administració, l'altre era les empreses, que ara parlàveu, eren les altres administracions, escoles, metges, jutges, etc. Ho he dit en castellà, no sé per què, perquè estic nerviosa. Perdoneu, I l'altre era la ciutadania, perquè era un paradigma també de democràcia participativa. I clar, on ens trobem el principal hàndicap? Jo ara soc regidora de la dona, i ho dic amb totes les lletres. El principal hàndicap el trobem en què seguim amb els regnes de taifes. I que, per tant, si el llibre ja no es va distribuir per un tema polític, no et dic els problemes polítics que hi ha per fer una transversalitat dins, o sigui, amb aquesta coordinació horitzontal. Sortir a fora, i ja no et dic res, que la ciutadania no escolti els plans, sinó que hi participi, que és el que deia la transversalitat,
Dic deia perquè és que ja la paraula transversalitat us prometo que ja l'assumio, perquè és que la sento amb tots tipus de sistemes, i no té res a veure amb el que es havia dissenyat en el seu dia. Però veig que ja esteu arribant, o sigui, ara esteu dient, bueno, ara anem a les empreses. Clar, a mi m'agradaria que no anéssiu a les empreses a explicar el Pla d'Igualtat. M'agradaria que les empreses participessin en el Pla d'Igualtat. Això és el que hi havia en el disseny. I que la ciutadania, entitats o no, o persones sueltes, sense estar organitzades, puguin també dissenyar aquest pla. Això seria l'ideal. Però bueno, me'n vaig una mica contenta perquè penso, mira, si està arribant, i llavors us ho agraeixo molt i per això també estava més nerviosa, perquè veig que feia temps que no ho sentia i sí que s'està arribant. I llavors, amb l'exemple que demanaves, Mireia, et diria que en aquest llibre hi ha un exemple que van fer que era sobre salut mental, i vam fer aquesta transversalitat a Vilafranca, que és on vaig poder implementar una mica el projecte durant un temps i va ser reeixit durant un moment, 5 anys. Els malalts mentals participaven en l'organització del Congrés de Salut i participaven en el disseny, en l'exposició, en els resultats i en la implementació. Dic això així molt breument perquè això seria un exemple, des del meu punt de vista, de transversalitat. Un exemple reeixit. Gràcies. Bé, jo crec que dieu moltes coses, però no tenim temps per tancar des de la taula i jo crec que agraïu-vos a totes i a tots, no? Bueno, totes, bàsicament, que tot el que heu dit, el fet que hàgiu vingut avui al matí aquí a compartir aquest dia, perquè per nosaltres també és molt important tot el que es dirà avui, intentarem recollir-ho en un document, intentarem també per als nostres productes que fem com a Diputació i el suport que us donem que també ens hagi donat pistes per orientar-nos, com ja sabeu on estem, i ara deixarem pas una mica que des d'un altre llenguatge, un llenguatge artístic i poètic, que també és una forma de coneixement important i que ens n'anem amb aquell sentiment també, de tot allò que hem fet molta raó, aquí hem fet molta raó, hi ha hagut molta passió també, hi ha hagut molt... I ara tanquem amb una mica de poesia i de reconeixement sobretot a la nostra genealogia feminista, a la nostra genealogia de dones, aquelles que han fet possible que nosaltres estiguem avui aquí i també que siguin inspiradores d'aquestes dones que ara estan al capdavant i al final cada vegada m'agrada més aquest nom, deixant que les coses passin i dient les coses pel seu nom, perquè aquí hem sigut molt sinceres en dir les coses com són, però el pas per avançar és dir les coses tal com són i no passa res, compartir-les, perquè el que ens passa a totes i com hem de fer xarxa per intentar transformar aquest sistema. Doncs gràcies a totes i a la web trobareu tots els materials i qualsevol cosa, tant amb les persones de la taula com amb nosaltres, ens truquem. Tenim aquesta oportunitat d'estar aquí amb vosaltres avui, som a l'equip de teatre i us convidem a veure aquest petit esquetx teatral que serà curtet, però que, tal com dèiem ara, ens ajudarà a recordar per què estem fent tot això, perquè estem parlant de 20 anys d'igualtat, intentar recordar per què el moviment feminista, per què fer polítiques d'igualtat. Ara no sé què però està clar. Doncs això és el que us proposem avui aquí, dura, ja us dic, és curtet, però sí que és cert que us demanarem la vostra participació, perquè és important el fet de poder crear, ja heu estat fent debats durant tot el matí, però nosaltres com a l'Agència de Teatre treballem amb la metodologia del teatre de l'oprimit, que algunes persones potser ens coneixen, altres és la primera vegada, potser ens n'ha dit, però com funciona? Us presentarem aquesta situació, que esperem que penseu que té algun tipus de contacte amb la realitat i hi haurà una situació de conflicte, perquè de fet si ho pensem així, escoltareu les veus, les paraules d'algunes feministes properes a nosaltres, com la Teresa Claramunt, com la Clara Campoamor, com la Federica Montseny. Escoltarem
les coses passin, no? És com, bueno, anem a fer alguna cosa perquè les coses passin. I m'he quedat també amb aquesta intervenció que hi ha hagut un moment que deia, home, porto 15 anys fent polítiques d'igualtat i estic cansada de demanar les coses, per favor. No, perquè després, en el nostre dia a dia ens trobem, no?, bé amb la realitat, no?, amb tota la seva complexitat, amb tots els seus... Però sí que és cert que com que porteu molta estona assegudes, també escoltant, i hi ha una part que hem alimentat molt el cervell, però també, no?, com que poder alimentar una miqueta també l'esperit, el cos, les emocions. Per això aquesta part de poder mostrar teatralment què ens passa al voltant d'això. Però abans d'això, jo us demanaria, porteu moltes estones assegudes, si podeu agafar i saludar la persona que teniu al costat. Sí, simplement, però hi ha un més ¿Cómo puede decirse que cuando las mujeres den señales de vida por la República se les concederá como premio el derecho a votar? Al hablar de las mujeres obreras universitarias, se va a ignorar a todas las que no pertenecen ni a una clase ni a otra.
no refluye sobre ellas toda la consecuencia de la legislación que se elabora aquí para los dos sexos, pero solamente dirigida y matizada por mí. ¿Cómo puede decirse que la mujer no ha luchado y que necesita una época, largos años de república, para demostrar su capacidad? ¿Y por qué no los hombres? Jo crec que la qüestió dels sexes està clara, meridianament clara. Igualtat absoluta en tots els aspectes per als dos, independència per a les dos. Camí lliure, ampli i universal per a tota l'espècie. Vaig defensar a les Corts Constituents els drets femenins. Deure inalienable de qui, com jo, no pot trair el seu sexe. En virtut d'un sentiment i una idea clara i fàcil, ficar-se en els drets privatius dels homes. Un día la vida me golpeó tan fuerte que me enseñó a resistir. Un día me mintieron de tal forma que me dolió. Y entonces aprendí a ir siempre de frente con la verdad. Un día me falló que menos me imaginaba. Y entendí que las palabras hay que cumplirlas. Y de los actos hacerse cargo. El mejor guerrero no es el que triunfa siempre, sino el que vuelve sin miedo a la batalla. Aquí fa tanta gent! Albert? Aquí fa tanta gent! No, a veure, ara no puc, no tinc la peça. Aquí fa tanta gent! Però és tan important aquest segell, no? Em sembla que ja està. Reunió a la una. No, a la una. Reunió a la una. A veure, és la mateixa de la setmana passada, ja no cal. Reunió a la una. Jo no puc avui a la una, mira, escolta. Reunió a la una. El 8 de marzo yo primero. Bueno, primero... El 8 de marzo yo primero. Está bien el entusiasmo. El 8 de marzo yo primero. Yo que nosotras, primero, ¿no? María, ¿te llamaron del cole de tus chicos? Ostras, el cole, oiga, María, ¿te llamaron del cole de tus chicos? Bueno, sí, un momentito. María, ¿te llamaron del cole de tus chicos? Ok, Som iguals. Totes dones som iguals. No, home, no parlen de tu només, No, eh? totes som iguals. No és només tu que és molt maco, és que No, totes som iguals. ja parlem d'un sistema patriarcal, oi? És molt més complex que això. Aquí fa tanta gent! No, ja està el celler, ja està, ja em dic el celler. Reunió a la una. No puc, Maca, no puc. L'altre dia no. El 8 de marzo yo primero. El primero no. El 8 de marzo yo el primero. María, ¿te llamaron del cole de tus chicos? ¿Te llamaron del cole de tus chicos? Déjame tocar tu Aquí fa tanta gent! El 8 de marzo yo el primero. El 8 de marzo yo el primero. Un aplaudiment, sisplau. Bé, uau. Tot com la pell de gallina. Bueno, recordar que no ens hem inventat
els textos, hem sentit a la Teresa Claramunt, hem sentit a la Clara Campoamor, hem sentit a la Federica Montseny, hem sentit a la Dolores Ibarruri, no ens hem notat nosaltres. Però després hi havia tota una altra realitat, no? Bueno, creieu que teniu alguna connexió amb la realitat, el Turbis? El que dic? Sí, totalment i absoluta. Què era el Turbis? Perquè això és com els colors, a vegades algú diria que això és blau marí, un altre diria que és com un gris fosc. Què heu vist per vosaltres? Hem vist com ella va fer tota la feina sobre gent, mentre que ella va posar les medalles. Ella va fer tota la feina i ella es va posar les medalles. Això passa? Sí. Això passa? Què més heu vist? Quines coses, no sé. Què més heu vist que penseu que pot tenir alguna connexió amb la realitat? Bueno, jo m'he recordat molt quan jo vaig arribar a l'administració pública va ser com vine amb tot el meu feminisme, amb tota la meva universitat, amb tota la tal, i de sobte era bum, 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 això va ser gent, de tocada, de reunió, de tal. I després em tornava a la taula i deia jo, ves, m'ha acabat el dia. I O sigui que té com una connexió aquesta part també del segell, les reunions, que tenim molt clar per què estem fent, tenim una motivació molt clara i després ens trobem amb altres obstacles. Volies dir alguna cosa? Molt d'acord amb ella, no sé, el que volia dir és això, que tenim la motxilla carregada amb tota la nostra voluntat i amb tot, i que el dia a dia sovint ens fa veure que com a dones tampoc no podem arribar a tot i que sovint ens autoimposem, no? Voler arribar a tot i no és possible. Que moltes vegades com ens autoimposem el voler arribar a tot, com una tasca titànica, impossible, no? I què ens passa quan intentem arribar a tot amb aquesta tasca titànica? Ens genera frustració, no? Estrès, no? I es pot fer alguna cosa per canviar-ho? Es pot fer alguna cosa per canviar-ho? Jo diria que jo ja he demanat tantes coses al voltant que no hi ha coses, no? Que aquell projecte que està pensant ella sola, doncs Tu deies que la protagonista estava com... li queia tota la responsabilitat des del voltant, només li demanaven coses i que es podia compartir aquesta responsabilitat, també, no? Baixar el nivell d'autoexigència, evidentment. Baixar el nivell d'autoexigència. No hem de demostrar res. Aquesta seria la paraula, no hem de demostrar res. No hem de demostrar res al món, no? No hem de demostrar res al món. Que ha de reconèixer. El món ha de reconèixer. Sí. Sí. Perquè és el que deia, jo et demanaria, tu t'agradaria poder-ho provar en escena? No, al revés, és com poder ser aquesta protagonista i poder fer alguna cosa perquè no et pregui l'espai. Perquè sovint també ens passa que és difícil poder transformar en accions allò que diem, no? I, bueno, sí? Molt bé. Com vulguis, això és opcional. Sí. Molt bé. Tens un projecte d'acord. Anem a veure com... Poder acabar així, perquè ja no podia utilitzar la cadira com a element, no? Bueno, estan aquí posada. Molt bé, doncs donarem l'acció i veurem com
8 de marzo, yo el primero. Fixa't en ell, el que fa. Ho fa molt bé, eh? Sí, oi? Sí. Tots dos aquí davant. Maria, ja en ha una. Molt bé. I stop. Un aplaudiment, sisplau. No me n'he sortit, no? Has fet moltes accions, no? Ha passat alguna cosa amb la cadira? La cadira sí, però ell ho tenia molt ben estudiat. Bueno, perquè hi havia tres fronts, no? Al mateix temps. Però has aconseguit bastantes coses, no? També és com... Perquè he hagut una petita acció que no sé si... Què li has dit amb ella? M'he anat a buscar el reforç de la companya, d'una companya. I li has dit, bueno, doncs truqui tu. No? Sí, truqui tu, posa l'X-Segell, sí, m'he anat traient coses. Allò de la xarxa i m'he anat traient coses. Quan portes anys a l'administració vas aprenent. Sí, perquè hi havia molta gent que potser que tu que estàs a l'escena no m'has vist, però era com, sí, se sabia. Però era com dir, no! Moltes gràcies. A vosaltres. És important perquè en aquesta acció no només ens ajudes a totes, no? Tu ho fas possible, nosaltres vam vist escena i d'alguna manera Boal, que és qui va començar amb el teatre de l'oprimit, deia que el teatre no és la realitat, però és un assaig per a la realitat. Per què fem això? És perquè provant-ho aquí sigui més fàcil el sortir a fora, sigui més fàcil quan em trobo amb aquestes accions en el meu dia a dia, tingui més possibilitats de fer-ho, perquè com que ja ho he provat, dius, doncs ho faré així. Què més? Hi ha alguna altra opció? Ara clar, com que és una de sortir, ara ningú voldrà dir res. No fos cas que els faci sortir. Podeu parlar, no us obligaria a sortir, més o menys. Sí. Jo puc dir que quan jo era diputada de dient que la cançó era un front a l'escola, m'agradaria que veig aquest home que és diferent. Vols provar-ho? No? És una acció molt llaminera, Sí, passaries el telèfon a aquest home que diu que és tan diferent, a veure com aquesta diferència es veu, no? Algú té ganes de provar aquesta mateixa opció, encara que no sigui la pròpia? Jo no vull tocar res. Però sí que volia que a mi, ella, el seu fet m'ha fet pensar que malgrat que hi ha molts inputs, ella anava fent el seu camí. Enmig d'aquest gran liu i d'aquestes grans demandes, ella intentava desdoblar que jo el mínim, no? És el que volia fer. Jo ho he interpretat així com molt... I de vegades, bueno, perquè a vegades és una mica el que hem de fer, no? Hi ha moltes demandes, moltes exigències, moltes... Però nosaltres tenim una alternativa és intentar no escoltar-les i fer la nostra. No deixar-nos envair per totes les exigències externes. Gràcies per dir-ho, perquè també a vegades ens passa que fem canvis o petits canvis i no ens n'adonem també, no? I és important el poder de valorar, no? El poder dir, doncs, així com abans aquesta protagonista estava imbuïda i que la portaven amunt i avall, ella aquí, amb la seva opció, anava fent més el seu camí, no? Era com, no estava tan, bueno, com deies, no? Que anava fent més la seva opció sense estar obligada a aquestes forces externes. Què més? Heu vist? Què més? Jo la motxilla li donaria a aquest senyor. La motxilla li donaria? I què creus que passaria si li donessis la motxilla a aquest senyor? No, però li donaria el llibre, també, li suggeriria coses. És a dir, com que hi ha un llibre, li donaria el llibre, i deixaria que s'hagués per mirar-se el llibre. Que s'assegués, que mirés el llibre, no? Una gran idea, també. Molt bé. Sí, Súper políticament incorrecta i és súper... Però és un impuls i això és el teatre i no ho pensarem en la realitat. I no tinc ganes de provar-ho. Home, i tant. Molt bé.
Aquí falta un casell. És que no m'importa això. Te llamaron del colegio de tus hijos. Dice, llámalo a su padre. Ai, no, no em vinguis amb aquesta cara, és que no et suporto ja. Que no se lo pasa yo primero, si sóc una dona no és el mateix que sigui un home, si he nascut aquí no és el mateix
el mateix que tingui la pell blanca o que tingui la pell negra, no? És a dir, tot això són influencia d'alguna manera la tasca de com hem de desenvolupar aquest càrrec, aquesta responsabilitat, no? Tot i que sovint és cert, no? Que també ens diuen molt que no ens hauria d'influir. Sembla com que... I és una voluntat maca en el sentit que hi ha un esperit noble darrere, no? El voler que tots siguem iguals, no? Però després, quan ho baixem a la realitat, com podem fer que siguem iguals? Que no influenciï el fet que siguem homes i dones. Com es pot fer a la pràctica, no? Que probablement la diferència de ser iguals no depèn d'això. Entre dones hi ha problemes, entre homes hi ha problemes, entre homes i dones, i això és personal. Sí. Si fessin tota la igualtat i si alguna vegada canviés tota la situació, potser al segle XX, això no existirà perquè no hi haurà la diferència si parlem sempre de transigualtats. No ha d'haver diferència. Com pot ser influenciar el nostre procés de... Una cosa que no sé, i jo tampoc, si no m'ho diré, però hi ha una que és una cosa que és molt femenina i que tot el dia treballant i parlant-ne, que és el treball en xarxa. Les dones el fem molt més que... No? Les no sé si tenim tot vegades aquesta perspectiva feminista i aquesta perspectiva també femenina, la tenim molt més incorporada. I és el treball en xarxa que sovint solem saber liderar més les dones que estan al capdavant i que tots els estudis que s'han fet ens han inspirat, no? Que les empreses liderades per dones han passat molt millor, diguéssim, la situació més dura de la crisi, que també els ajuntaments que hi ha equips al capdavant amb dones que tiren coses endavant i el part la idea que portem avui aquí a fer, doncs també generen altres formes de fer que aproximen, diguéssim, la societat, la governança d'una altra manera, i crec que és una de les coses que també ens fa molt aquí, no? Perquè amb tot el que portem, amb tota la persona i totes les coses negatives, sempre podem passet a passet una mica més endavant si no ho fem soles. I podem anar acompanyant de dones i de dones. És a dir, que també quan abans es parlava de l'estructura patriarcal, també moltes vegades aquesta estructura patriarcal té aquesta individualització, del fet d'estar com aïllats, i en canvi si parlem d'un altre tipus de model podem parlar de treballar més col·laborativament, de treballar més en xarxa, també. Algú vol afegir alguna cosa més? No sé com anem de temps. Vol dir que l'ha passat bé. Algú vol tancar una reflexió final? Algú vol dir alguna cosa a nivell final? De com, no sé, de com vivim. Jo, a mi m'agradaria dir que en el temps quan estàvem pensant tota la jornada i tal, era com que són unes reptes, que són unes necessitats, que són uns obstacles, que són i tal. I després quan has parlat tu ha sigut com, uau, m'ha tocat molt, perquè en el fons de dir, hòstia, estem tota l'estona veient sempre la part del que ens falta, i on has parlat tu i ha sigut com, no sé, com tens una carícia, d'alguna manera de dir, hòstia, doncs és que si tu que vas estar tot l'inici i tal, no veus tan mal, o sigui, deus que estem encaminades d'alguna manera, és costa, però és que estem aquí, no? O estem fent, no sé. Sí que moltes gràcies per I també recollir que d'alguna manera el que deia la Dolores i Barri, que deia que el guerrer no és el que guanya totes les batalles, sinó el que segueix en el camp de batalla, i també al mateix temps com podem seguir en el camp de batalla cuidant i poder conservar el fet de ser dones també, que és com el gran repte. Us presento els actors.